explicar-vos un tema. Anem a fer un tema. Us explico una mica amb què hem estructurat això. Hi ha dos manuscrits, un que parla de la gola, l'altre que parla de la luxúria, tots dos escrits a l'època medieval, i els hem barrejat amb músiques de trobadors catalans i ha quedat això. Abans de la luxúria, anem a la gola, no? Voleu menjar una mica? Abans? Que poten? Sí, ja, no? Si vols fer freixures de muntó o de poc, mira-les a coure, que quan haurà cuit un poc, trau-les de l'olla. I talla la llengua del cor, pallades amples i primes. A presagis creix el cor, fresc o salat, i mira-les a sossegar en una olla i mena-les bé.